pregunta amb resposta oral del Govern presentada pel molt il·lustre senyor Pere López Agràs, president del grup parlamentari mixt, per escrit de data 7 de juny del 2016, relativa a la construcció d'una benzinera propera al pont de la Margineda. Fou registrada amb el número 814 i s'ha publicat en el butlletí número 39/2016 del 7 de juny. Exposa la pregunta el senyor Pere López Agràs. Sí, gràcies, senyora subsíndica. Vista la informació relativa a la construcció d'una benzinera a prop del pont de la Margineda que ens ha estat lliurada arran de diverses demandes d'informació formulades i l'afectació que la construcció esmentada té en qüestions com ara la mobilitat, l'impacte mediambiental, la protecció del patrimoni i la imatge del país, es demana per què el Govern ha permès la construcció de l'esmentada benzinera. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. Respon per Govern el senyor ministre Jordi Torres. Gràcies, senyora subsíndica. Senyor López, ja veu que se li ha lliurat aquí la informació, és a dir, és un dels altres punts conforme no volem no lliurar la informació. D'entrada, caldria precisar que no competeix al Govern permetre o no la construcció d'una determinada edificació o instal·lació. Des de l'entrada en vigor del Pla d'Ordenació i Urbanisme de la parròquia d'Andorra la Vella, el dia 17 de setembre del 2007, ja fa ara 9 anys, és d'aplicació l'article 136 de la Llei General d'Ordenació del Territori i Urbanisme, segons la qual la competència per atorgar llicències de construcció recau en els comuns. El paper del Govern en el procediment administratiu per atorgar llicències de construcció està limitat a emetre, a petició del comú, els informes sectorials que li puguin correspondre en aplicació de normatives específiques de la seva competència per raó de la matèria. Per exemple, el Govern és competent per emetre informes sobre riscos naturals, sobre accessibilitat de persones amb discapacitat, sobre el compliment de la Llei de Patrimoni Cultural, sobre l'avaluació de l'impacte ambiental, sobre seguretat contra incendis, etc. La Llei General d'Ordenació del Territori i Urbanisme i el Reglament de Construcció limiten el paper del Govern a informar sobre si els projectes de construcció compleixen o no compleixen les normatives sectorials de la seva matèria que he citat. En cas de no compliment, l'informe desfavorable ha d'especificar quins són els punts d'incompliment. El procediment està regulat pel Reglament de la Construcció. El Comú envia cada projecte de construcció al Govern, el qual distribueix entre els ministeris concernits perquè aquests emeten els informes sectorials que he esmentat. El Govern envia els informes al Comú dintre dels terminis establerts pel Reglament de construcció. En cas que aquests siguin favorables i les comprovacions que efectuen els tècnics comunals respecte a la normativa urbanística també siguin favorables, el Comú ha d'atorgar la llicència de construcció. En tot cas, cal destacar que la Llei d'Ordenació del Territori i Urbanisme fixa de manera molt clara que l'atorgament de llicències de construcció és un acte reglat per l'administració, és a dir, no és discrecional. Dit d'una altra manera, en el cas que una sol·licitud de construcció compleixi amb les normatives sectorials de la seva competència que sigui d'aplicació, el Govern està obligat per reglament a emetre els informes en sentit favorable i de la mateixa manera, si els informes del Govern són favorables i la sol·licitud de construcció compleix amb la normativa urbanística, el Comú també està obligat per llei a atorgar la llicència de construcció. Un cop realitzada aquesta introducció, la resposta a la meva pregunta és molt senzilla. El Govern no ha permès la construcció de l'esmentada benzinera perquè no li competeix atorgar les llicències de construcció, però sí que ha emès en sentit favorable els corresponents informes sectorials de la seva competència perquè el projecte de la benzinera és conforme amb les normatives que li són d'aplicació. Gràcies, senyora subsíndica. Senyor ministre, per la rèplica té la paraula el senyor Pere López. Sí, gràcies, senyora subsíndica. En primer lloc, deixi'm que els digui que ens ha sorprès que ens contestés el senyor Torres per la important implicació que té sobre la protecció del patrimoni aquesta construcció. Esperàvem que fos la ministra de Cultura qui contestés a la pregunta, però en tot cas suposo que alguna cosa hi tindrà a dir. Després entrarem amb els informes de govern i qui té l'autorització. En aquest torn de rèplica m'agradaria llegir, perquè això que vostè ha explicat, senyor Torres, és d'aplicació quan no hi ha un entorn de protecció, és a dir, quan aquesta construcció està fora d'un entorn de protecció definit pel BOPA. Deixi'm que llegeixi el que diu el decret de govern de 24 de desembre del 2008 en què s'estableix l'entorn de protecció del pont de la Margineda, en la zona 3 del qual està instaurada la benzinera. Faré referència a algunes de les construccions perquè ens ajudin a veure què és el que diu aquest decret.
Una de les primeres definicions que diu és que aquests terrenys estan en relació directa o indirecta amb el pont històric de la Margineda i que constitueixen la possibilitat de percebre, de visualitzar el monument i que, per tant, per aquesta raó és essencial que les modificacions existents o les noves creacions no pertorbin la visió global del pont des del seu entorn llunyà. Una mica més endavant diu que la implantació de tota nova construcció no ha de trencar les característiques en l'entorn que s'escriu i especialment les noves construccions s'han d'implantar garantint la construcció de les construccions existents. Més endavant diu que s'exclogui qualsevol sobrealçament en aquest indret i que en aquesta zona s'ha d'afavorir una integració màxima al paisatge existent. Diu en aquest sentit, és desitjable raonar amb les característiques formals de l'arquitectura vernacular d'Andorra, la qual cosa no exclou un llenguatge arquitectònic contemporani. De manera més concreta, diu que s'adoptin cobertes, volum de coberta amb dos teulats, igual pendent, que el material de les cobertes passi desapercebut, que les cobertes es facin de llosa o que es facin en tonalitats fosques que s'aproximin el màxim possible al color de la llosa natural. I, finalment, que s'excorguin els metalls brillants aparents. També més endavant diu que convé que abans de la concepció d'un nou edifici en aquest espai es faci una reflexió sobre els acabats, els materials i la posició de la vegetació en funció de les visuals llunyanyes des del monument. I l'última de les reflexions assenyalades, n'hi ha d'altres, diu que es pintin les instal·lacions de seguretat i els suports de panells en una tonalitat fosca que s'acordi amb la vegetació de l'entorn. Doncs miri, tot això que he descrit és justament el que vostès han permès en aquest espai. Una construcció que s'integra perfectament en tonalitats de color llosa, properes a l'entorn en el que està emplaçat i que no impedeix en cap cas la visió del monument. Tampoc des del pont es veu la benzinera. Des del pont, aquesta és la visual, es veu perfectament aquesta construcció, perfectament integrada en el paisatge, tant en els materials com en els colors que s'han emprat. Mirin, és una veritable vergonya el que el seu govern ha permès i l'únic que esperem és que sentin, quan passin per davant d'aquesta instal·lació, ni que sigui una part de la sensació de frustració i de presa de pèl que tenim nosaltres, que es veguin en l'obligació de girar la seva cara cap a una altra banda i no contemplar aquesta atrocitat que vostès han permès. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. Per la dúplica respon el senyor ministre. Gràcies, senyora subsíndica. No sé si és possible que faci només una petita intervenció per la dúplica i que em complementi la ministra, si vostè ho permet. Sí, comenci a fer la intervenció. Li ha sorprès, senyor López, que contesti jo. El que passa és que amb l'expositiu de la pregunta vostè feia menció de la mobilitat, l'impacte mediambiental, la protecció del patrimoni i la imatge del país. És a dir, per això feia realment menció a tota una sèrie de coses que som nosaltres... No, em refereixo a això, vostè espera la contesta de la ministra de Cultura, entenc, doncs crec que la pregunta hagués estat tingut o l'expositiu hagués tingut que estar formulat d'una altra manera. De totes maneres, siguent així, jo només he fet una miqueta un recordatori de com s'evolucionen aquestes coses, com tractem la documentació quan arriba i com s'emeten els informes, si són favorables o no favorables. Jo li he comentat que sí, tots els informes són favorables i si hi ha alguna miqueta més d'especificitat sobre l'informe, penso jo, que és el que vostè fa referència al de Cultura, penso que amb aquesta part de dúplica, si queda un temps i la senyora subsíndica ho permet, passo la paraula a la subsíndica per si creu convenient que la ministra de Cultura pugui seguir amb la nostra dúplica. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor ministre. Queda molt poc temps, però pot complementar la dúplica la senyora ministra Olga Gelabert. Moltes gràcies, senyora subsíndica. Els antecedents d'autorització d'aquesta intervenció remunten efectivament a l'any 2012, moment en el qual el llavors nomenat Ministeri d'Economia i Territori trameta els serveis de patrimoni cultural el projecte de pla parcial de la unitat d'actuació PP-SRU 03, Borda de la Margineda, dins de l'entorn de protecció del pont de la Margineda decretat pel govern el 24 de desembre del 2008. I recorda que aleshores, com avui dia correspon als comuns i com molt bé ha explicat el senyor Torres, assignar els usos admesos en les diferents unitats d'actuació, així com les tipologies de construcció, entre altres, d'acord amb l'establiment els articles 69 i següents de la Llei General d'Ordenació del Territori i Urbanisme. No obstant això, i d'acord amb l'apartat 3 de l'article 12 de la Llei
9/2003 de Patrimoni Cultural, els criteris arquitectònics i urbanístics establerts pel Govern respecte als béns d'interès cultural immobles i els seus entorns prevalen sobre els plans urbanístics. El punt número 3, i per no llegir-lo, per no allargar-me, senyora subsíndica. Com defineix la llei 9/2003, definit l'entorn de protecció del bé, el POP s'hi ha d'adaptar i la fitxa de la unitat d'actuació del POP fou aprovada el 20 d'octubre del 2010, amb els usos següents: residencial, hoteler, comercial, oficines, industrial compatible, magatzems, tallers de reparació de vehicles, sanitari, sociosanitari, social, educatiu, cultural, religiós, restauració, recreatiu, esportiu, aparcament, i no hi menciona l'estació de servei. Posteriorment, es procedeix a una modificació de les normes urbanístiques on es preveu que a la zona Z6 es puguin fer estacions de servei. Entre altres usos admesos, la modificació es publica al BOPA el 30 de novembre del 2011, possiblement per aprovar una benzinera. L'any 2012, els criteris que regeixen les intervencions en les 3 zones definides en l'entorn de protecció es troben, doncs, en vigor i eren l'obligat compliment. Modificacions que els tècnics desconeixien i per la qual cosa es fa un informe favorable. De totes maneres, deixi'm dir-li, senyor López, que sí que és veritat tot el que ha llegit que està escrit al decret, però també vull dir, sí, i les fotos evidentment són evidents, però deixi'm dir-li que encara l'obra no està acabada i que ja hi hem previst a dintre de l'obra que hi hagi modificacions i sobretot un pla d'envelliment de la zona també. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyora ministra. Obrim el torn de repreguntes. Senyor Pere López. Sí, bé, jo penso que la senyora ministra de Cultura ha explicat clarament la prevalència de l'entorn de protecció sobre el pla d'urbanisme. Per tant, el que deia el senyor Torres no és cert. És a dir, que es pot autoritzar una activitat empresarial és indiscutible, ho diu el propi pla d'urbanisme. El que no es pot permetre és que aquesta es faci amb qualsevol criteri arquitectònic, ja que les característiques arquitectòniques de la construcció les marca l'entorn de protecció, i en aquest cas són molt clares. Prevaleix per una edificació que no sigui visible, marca els materials que s'han d'utilitzar en aquest indret i salta a la vista clarament quin és l'acabat que té aquesta construcció. El seu Departament de Cultura, és veritat que vostè no hi era, senyora ministra, l'any 2012 deixava ben clar, amb un informe al març del 2012, que en aquesta zona s'hi pot construir, però tot i això, les noves construccions s'han d'integrar en el paisatge el més discretament possible. El que han fet vostès i ens han d'explicar el per què han permès que tenint aquest entorn de protecció aprovat i publicat al BOPA, un entorn de protecció del qual he llegit algunes disposicions clares i concretes en quant a les alçades, la volumetria, els materials, els acabats, les cobertes, per què han permès aquesta construcció que no compleix amb cap de totes aquestes característiques establertes en l'entorn de protecció. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. Respon la repregunta la senyora ministra Olga Gelabert. Deixi'm, sisplau, que acabin l'obra i després puguin tornar a parlar i debatre sobre aquest tema en un altre debat. Però fins i tot es podia, si haguéssim tingut que autoritzar fins i tot un edifici de 6 plantes. És a dir, que sí que és veritat que una benzinera crida molt l'atenció, però un edifici de 6 plantes jo crec que encara hagués cridat més l'atenció. Està previst que la benzinera quedi enquadrada dintre un espai vegetal que no tindrà un efecte visualment tan fort com és actualment sense que l'obra estigui acabada i potser el que sí que és veritat que hem tingut en compte per evitar possibles ocasions malmeses dintre dels nostres entorns de protecció, el que sí que estem, com sap, i vaig comentar a la Comissió Legislativa en la meva presència, és que els 24 entorns aquests que estem treballant conjuntament amb els comuns perquè quedin ben clar els usos i si fa falta incloure els usos en l'entorn que té que regular el comú, quedin regulades bé els usos que s'hi puguin fer i que quedin decretats directament. És a dir, ara els usos que s'hi fan no queden decretats pel govern, però el que sí que estem treballant amb els comuns és que puguin estar decretats els usos que s'hi puguin fer amb la part de l'entorn que seria competència del comú. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyora ministra. Alguna repregunta més, senyor Pere López? Sí, tinc algunes més, senyora subsíndica. No estem discutint l'ús, en cap cas. Estem discutint la forma de la construcció i vostè ho sap perfectament i ho torno a ensenyar perquè tothom ho pugui veure i ho pugui comprovar. L'entorn de protecció marca clarament que les cobertes han de ser fetes amb llosa.
o amb un acabat, amb un color, amb una tonalitat el més propera a la llosa. No sé, senyora ministra, si quan diu que l'obra no està acabada vol dir que aquesta coberta multicolor de ferro serà reemplaçada o haurà de ser modificada. O vostè veu aquí una coberta de llosa amb un color proper a la llosa? Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. Senyora ministra, si vol respondre. És I-O. No? És O. El que sí que s'ha fet, i des de Medi Ambient hem treballat conjuntament, com sempre hem defensat, és que treballem transversalment i des de Medi Ambient vam demanar l'ajuda pertinent per poder minimitzar l'impacte i ens van fer tots uns suggeriments a nivell de plantació de vegetació autòctona que evitaran que la visual sigui tan forta. Gràcies. Gràcies, senyora ministra. Senyor Pere López, una pregunta més. Miri, senyora ministra, lamento dir-li, això que vostès fan és una presa de pèl. És a dir, ara l'únic que intentaran és intentar tapar-ho perquè es vegi el menys possible, que això és el que em diu quan s'acabi l'obra, ara intentem tapar perquè això es vegi el menys possible. En tot cas, l'incompliment de l'entorn de protecció és més que evident amb molts dels seus elements. Vostès han permès, per alguns interessos particulars avantposats als interès general, fer aquesta construcció, incomplint tots els apartats constructius de materials, alçades que marca l'entorn de protecció i és una vergonya. I a més, li he de dir, la seva poca sensibilitat cap al patrimoni queda de manifest no només per haver permès aquesta actuació, sinó en les seves declaracions que fa, en les seves contestes que fa ara, en què quasi veu com una cosa normal, i ara ho taparem. Jo li demano, això no li fa mal als ulls, vostè quan passa per aquí, o vostè ha anat al pont i ha vist què es veu des del pont de la Margineda, no li fa mal als ulls com a ministre de Cultura? Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. Senyora ministra. Gràcies, senyora subsíndica. Mal als ulls fins que no estigui acabada, és com li he dit, fins que no estigui acabada l'obra no li podré contestar amb aquesta pregunta. Jo considero que encara no s'han acabat totes les obres i que han de donar una mica de temps per realment poder-ho justificar una mica millor, a veure com quedarà finalment l'actuació. I com ja li he dit, sí que és veritat que en el moment que vam veure la benzinera vam trobar moltes dificultats per poder-la prohibir perquè la normativa no ens ho permetia i vam valorar fins i tot la situació en prohibir-ho directament i poder anar a la Batllia i la Batllia no ens hagués donat la raó. Va ser arrel d'això que vam decidir de fer un informe favorable a condició que s'hi plantessin uns arbres i que no permetessin una mala visualització des del pont, i a partir d'aquí sí que és veritat que els tècnics tenen les ordres de que es contemplin els usos i que directament estaran publicats en els decrets pels 24 entorns que ens hem compromès a realitzar durant aquesta legislatura. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyora ministra. Alguna altra pregunta més? Senyor Pere López. Sí, senyora ministra, vostè diu que la construcció no està acabada, però està prop a ser acabada i és evident que no compleix amb els materials que marca i l'alçada que marca l'entorn de protecció. Com que no em vol contestar d'aquesta manera, li demano una altra. En quin dels apartats del decret de l'entorn de protecció creu que s'encabeix una construcció com aquesta? És a dir, digui'm en quin apartat d'aquest decret de 7 de gener del 2019 entre la possibilitat que el Ministeri de Cultura no actuï per aturar una aberració com aquesta. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. Si respon el senyor cap de govern. Sí, moltes gràcies, senyora subsíndica. Miri, vostè, senyor Pere López, en ple, vostè ja entén la seva tàctica de qualificatius, de vergonyós, però escolti, quan un és cap de govern té de ser responsable de les decisions que han agafat els altres i no criticar-ho tot. El Pla d'Urbanisme de la Marginera es va aprovar el 2010 i aquesta aprovació del Pla d'Urbanisme de la Marginera, evidentment, com que hi havia un entorn, tenia de tindre el vistiplau perquè la llei de patrimoni cultural va per sobre en forma, doncs, del govern, del seu govern. Si vostès haguessin volgut, perquè en tenien la potestat, que amb aquell encreuament no s'hi pogués haver edificat res, ho podíem haver fet. A partir d'aquí, les regles del joc són les marcades. Una altra cosa, perquè es diuen coses molt diferents i variades. Ningú se l'escaparà que vostè fa referència a l'alçada. En aquella zona, si es mira la fitxa, aprovada pel seu govern, veurà que s'hi podia haver fet un edifici de 7 plantes. I aleshores, segurament, assentat o vist des del pont de la Marginera, que aniríem conjuntament, veuria que la visual hauria sigut bastant més desagradable que la que hi ha avui dia. Dic això perquè, en definitiva, tant el ministre d'Ordenament com la ministra de Cultura han volgut explicar què hem fet
amb el que hi havia, perquè una vegada el tràmit del govern, que era de fer que els entorns es garantiguessin abans d'aprovar el pla d'urbanisme, ha aprovat tot això amb el seu govern, poc marge de maniobra més hi havia. Moltes gràcies, senyor subsíndic. Senyor cap de govern, senyor Pere López, alguna repregunta més? Miri, senyor cap de govern, la seva actuació, la seva insistència a culpar de tots els mals del govern del PS és absolutament ja patètica. És a dir, venir ara que el govern que va aprovar el pla d'urbanisme, que va aprovar uns usos, és el responsable d'aquesta actuació. Aquí hi ha hagut un Ministeri de Cultura que mentre es presentava aquest projecte, que mentre hi havia informes del Ministeri de Cultura que deia «Cuidado, es pot fer una benzinera, pot haver-hi aquests industrials, però s'ha de fer una construcció en aquestes característiques en quant a les alçades dels materials», mirava cap a una altra banda. De cap manera es pot pretendre i es pot tenir la poca consideració anar a culpar a un govern que l'any 2010 va aprovar un pla d'urbanisme de la construcció. El Ministeri de Cultura havia d'haver actuat i havia d'haver aturat aquesta construcció en base al compliment del que ja ha publicat el BOPA. I vostès són els únics responsables d'aquesta qüestió. Que vostè surti a dir ara això del pla d'urbanisme és una falta absoluta a la veritat. És una falta d'assumpció de les seves responsabilitats. I jo crec, vull imaginar que li fa mal passar per allà i veure que hi ha construcció. I li fa mal veure el que estan fent en general amb el patrimoni en aquest país. No tenen cap mena de sensibilitat. Sobre aquesta qüestió van modificar la llei Senyor Pere López, hauria de formular la repregunta. De protecció. Sí, però és que la intervenció del cap de govern ha introduït uns elements que no havien donat els seus ministres en relació a la... Senyor Pere López, mentre estigui dintre del temps, un cop passat el minut ha de reformular la repregunta. Jo li deia a la senyora ministra que em digui, sisplau, en quin dels apartats del decret del 7 de gener del 2009 creu que una construcció com la que finalment el seu ministeri ha permès i té cabuda. Que digui clarament, en base a quin del contingut d'aquest decret que marca clarament s'ha permès una construcció com la que el seu govern ha permès. Gràcies, senyora. Senyor conseller, conteste la senyora ministra Olga Gelabert. En la zona 2, la zona 1 és el govern que la delimita i qui proposa les actuacions que s'hi poden fer. A la zona 2 i 3 és potestat dels comuns. En aquest cas, una vegada aprovat el pla de l'entorn de protecció, els usos els estableix el comú. I aquests els dic que els van estar modificats el 2011, per la qual cosa ens vam veure amb dificultats per no poder aprovar la benzinera. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyora ministra. Senyor Pere López, una repregunta més. Queda clar que el govern no vol contestar. És evident que no vol contestar perquè no pot contestar. És a dir, no hi ha cap apartat de l'entorn de protecció. L'ús és una cosa, ha quedat clar. Una altra cosa és com es pot construir aquest equipament i com s'està complint. I no s'està complint i no s'està respectant l'entorn de protecció i, en tot cas, ens preocupa molt la seva poca sensibilitat, senyora ministra, cap a la protecció del patrimoni, les seves actuacions, que de fet són continuadores de l'anterior govern, de no tirar endavant els entorns de protecció, i és més, amb un entorn de protecció que està aprovat, un dels pocs entorns de protecció que està aprovat, doncs haver permès una actuació tan vergonyosa com la que vostès han permès i, com li deia abans, espero que sentin ni que sigui una part de la vergonya que sentim nosaltres cada vegada que passem per davant. En relació a la mobilitat, volia demanar, que també és un tema que ens preocupa, al senyor ministre, el senyor Torres, que ens ha sobtat veure que la taula de mobilitat no ha fet cap tipus d'informe en relació a l'entrada i a la sortida de l'equipament, i després també ens ha sobtat veure que hi havia un informe negatiu, que es va demanar una informació complementària que va ser lliurada el dia 29 de setembre i que el dia 30 de setembre ja havien emès un informe favorable. És a dir, ens ha sobtat la gran celeritat del seu ministeri, que és capaç de resoldre en qüestió d'hores una construcció que tot val a dir que ja estava començada fa bastantes setmanes. Gràcies, senyora subsíndica. Senyor Pere López, potser a la ministra li ha quedat clara, però la repregunta exactament quina és? La pregunta era sobre aquesta celeritat en relació a emetre en menys de 24 hores un informe favorable, que imagino que vostè té en relació a la mobilitat, que contradiu un informe desfavorable del 18 d'agost en base a una informació que s'havia lliurat el dia 29 de setembre, just el dia abans en què s'havia fet la benzinera. La benzinera estava ja autoritzada feia 3 setmanes. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. Senyor ministre Jordi Torres. Sembla més un partit de tennis que un de respostes. Anem intentant canviar
d'interlocutor, perquè ja sembla que el tema aquest porti per molt. Jo només li puc dir que els informes, a vegades es fan informes, moltes vegades quan hi ha construccions diferents, però en tots els àmbits, hi poden haver informes desfavorables i es demanen precisions als tècnics o modificacions en el projecte per poder emetre informes favorables. I això no passa amb aquest projecte de la benzinera, sinó en general amb tots els projectes que els particulars poden presentar al govern. Doncs bé, si no li interessa, senyor López, no li explico. Li he comentat que aquests informes de mobilitat o com són els informes, a vegades hi ha informes que són desfavorables i quan tenim un informe que és desfavorable, els tècnics adapten el projecte per poder tenir l'informe favorable i aquest és el cas amb mobilitat. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor ministre. El senyor Ferran Costa volia fer una repregunta. Gràcies, senyora subsíndica. Potser surt un pèl al marge de la pregunta, però ve a col·lació una informació que ha proporcionat la senyora ministra, que penso que és rellevant i que celebro des d'aquí, i és aquesta participació directa dels comuns perquè puguin decretar els usos en aquests 24 entorns de protecció que vostè ja va anunciar en compareixença que s'estaven treballant. Si em podria la ministra indicar si aquesta participació directament de les parròquies va en el sentit que determinaran els usos per cadascun dels entorns de protecció individualment i cadascun seran específics o són genèrics per parròquia o s'han de consensuar entre totes les parròquies, si pugui avançar un pèl més al respecte. Gràcies, senyora síndica. Doncs, senyora ministra, si vol contestar. Sí, gràcies, senyora subsíndica. Seran individuals per cada entorn, depèn de la situació, depèn d'on estiguin ubicats. De fet, ara no li sabria dir el número exacte, però ja tenim uns quants entorns dels quals tenim bastanta feina avançada que estan al Departament d'Ordenament del Territori, a la Comissió de l'Octus, ara me'n recordo, sí, perquè puguin analitzar-ho dels diferents tècnics dels diferents comuns i a partir d'aquí començar-ho a treballar individualment en cada comú. I aquí sí que volem que els usos quedin ben decretats efectivament. Gràcies, senyora subsíndica. Sí, senyora ministra. El senyor cap de govern vol complementar la ministra? Sí, moltes gràcies, senyora subsíndica. Una mica per al·lusions, perquè jo he contestat una pregunta i en canvi el que ha fet el senyor Pere López és un atac amb qualificatius de tota classe. A mi em sembla que el que no és de rebut, senyor Pere López, és fer una pregunta, si molt breu, senyora subsíndica, dient que el govern passa per davant l'interès de particulars davant de l'interès general. Dir-li al govern que verdament està fent una política vergonyosa amb patrimoni cultural, amb la defensa dels monuments. I en canvi, quan jo li dic que, al fons, l'essència del problema va ser l'aprovació, que ho van fer dins de la legalitat, del pla d'urbanisme sota el control de cultura el 2010, resulta que el cap de govern és patètic. A mi em sembla que està tenint una mica més de cintura política, senyor López. Moltes gràcies. Gràcies, senyor cap de govern. Senyor Pere López. Sí, per al·lusions, jo, senyor cap de govern, no he dit patètic en cap cas, perquè no és una expressió meva, no la faig servir. He dit que els arguments que vostè ha donat són patètics, és a dir, vostè no ha respost a la realitat, és a dir, aquí no té res a veure amb els usos. S'està intentant edulir de qüestió pel tema dels usos, hi havia una benzinera, podia haver-hi qualsevol edificació. El que s'ha fet és no respectar l'entorn de protecció, és demostrar una vegada més la manca de sensibilitat d'aquest govern en relació al patrimoni cultural, a no complir la legislació vigent, ja sigui la legislació que protegeix el patrimoni, la modificació que van pactar amb els comuns per reduir l'entorn de protecció i per un bé que està protegit amb un entorn de protecció, saltar-se directament el que diu aquest entorn de protecció. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. No hi ha cap pregunta més sobre aquest tema. Doncs passarem a la pregunta número 9.